Vam dar començament a aquest plec en el següent ordre del dia. Gràcies per haver vingut i gràcies a aquelles persones que s'han connectat a este plec sense poder escoltar-lo. El punt número 8 seria l'aprovació si procedís dels actes de sessions anteriores. Bon dia, sigui accidental, consellers i d'acord. Molt bé, aprovem. El punt número 10 seria la lectura dels decrets de sindicatura. Seria haver aclaració per part de secretaria o si vostès volen. No, jo sóc que ja ho deia que és un veí que hi ha aquí de la restanca del refugi, que és que hi ha també a la web, hi ha de les licitacions, hi ha un bon veí que s'han aprovat el que hi ha. Hi ha diferents punts, documentació de sobres de millora, aprovació de l'import d'arrendament, hi ha de ser tot en marxa. La secretària era que vols que donem una declaració o que han productiu? Sí? Tot el temps com se diu. El punt número 3 va a compte de les resolucions delegades de la Territori i Paisatge i Canvi Climàtic. El mateix, hi ha d'haver aclaració per part de vostès o si volen ja podem aprovar l'assentiment? Sí? Aprovar per assentiment? Gràcies. El punt número 4 va a compte dels acords del Consell de Govern. El mateix, si hi ha d'haver aclaració, si hi ha... No? He aprovar també per assentiment? Gràcies. El punt número 5, aprovació se procedís de la declaració de vicis ocults i d'amatges ocasional i pendent en període de garantia de contracte, gestió integral de la remassada i evacuació de residus de la Val d'Aran. Això li passi la paraula al magnífic conseller Oriol Sala. Perdó. Gràcies, síndic. Nosaltres, en fi, per el que era respecte de morir, no poder hi ha explicació enginyal exhaustiva, això és tot que s'entén de cada peri que ens escolten. Bé, com ben saberes, en la tardor del 2024 acaba el contracte amb l'anterior empresa concessionària, un contracte que se signa en 2014, que havia llicència de quasi 10 anys. En 2010 hi ha un procés de contractació on guanyem que hi ha una empresa. Per tant, el 14 d'octubre de 2024 se formalitza aquest contracte. En plus, el 16 d'aquest propi mes se comunica a l'empresa habilitària que guanyem, perdonats, a la que era antiga, que no vull dir el nom, que havia 15 dies entregar la documentació adienta a la nova empresa que entrava a prestar el servici al Consell General. Per tant, el 28 d'octubre, el representant de l'empresa que exercia, el butllet textualment indica que hi ha comunicació amb el Consell General d'Aran que es procedirà a traslladar la documentació assenyalada a la nova adjudicatària considerant finalitzat l'actual contracte el proper 7 de novembre de 2024. No obstant, aquesta finalització no se pot portar a terme perquè no entreguen la documentació en temps forma i per tant haurem de començar el nou servici el 12 de novembre amb l'empresa que guanyem, que sigui els dies de la tarda, on el propi Consell General d'Aran hi ha acta en format d'informe i que també vull citar textualment el que diria o els punts que diria aquest informe on indicava hi ha sèrie de deficiències per part de l'empresa que exercia en aquest moment i que per tant hauríem de resoldre. Era número 1, que la totalitat dels guiatles de contenedors inspeccionades en els municipis de Nautaran, Viella, Els Bordes, Vilamós, Bussós, Les i Canejan presenten pretzets importants d'oli mineral o lixiviats procedents dels vehicles de recollida de residus que força d'elles presenten un estat de netedat deplorable degut a la manca de limpieses efectuades. El punt número 2, que un gran nombre de guiatles presenten desbordaments de diverses fraccions. El punt número 3,
que l'estació perimetral de recollida de residus de Baqueira 1500 presenta una gran quantitat de residus escampats de tur i afectant de forma important el talús que separa l'estació de residus amb el rieu de Rida i el rieu Malo. El depòsit de les Esderilla presenta desbordaments de la fracció voluminusi, concretament els matalassi. El punt número 5, que el depòsit de les Esderilla presenta desperfectes importants en paviment d'amurats d'enquia 20 centímetres d'uns. El punt número 6 és que no consta en les instal·lacions de la planta de transferència de residus de vehícul d'arbre matrícula quasi GES, la 3192 JGB. 7, que la planta de transferència de residus presenta manca de netedat amb residus que són perímetre. 8, que la planta de transferència de residus presenta 5 cases de 20 metres cúbics plies d'envasi de benzina. El corresponent informe s'inclueix, evidentment, amb les imatges que tal poden demostrar, i el 25 de novembre se li comunica a l'empresa que és SIE que hi hauria deficiències que per tant les calia aparellar. Per tant, per el que al punt número 3 de SIES, vull dir que haurien d'aplicar-se una formalització de contracte. El 5 de desembre de 2024 comunica l'empresa GESEN que ha realitzat diferents punts d'arresti que les haurem apraiant. En tot cas, el punt número 3 que atau a Peren a Capraient que la limpiesa de l'entorn perimetral a canviar a terme. El punt número 5 que els mesurats en la planta de Sesderilla a Capraient. El punt número 6, el vehícul que no hi era, tornem en les nostres instal·lacions. I el punt número 7, que la planta de transferència de l'ús en els seus entorns també a Capraient. Per el que hi ha el punt número 4, que el depòsit de Sesderilla presenta desbordaments de la fracció voluminusi, concretament els matalassi, el Consell General d'Aran, amb una factura de 636 euros, procedirem a limpiar-les i portar-les al gestor que treballa a l'estiu de residus. Per el que hi ha la incidència número 2, que els guies presentaven en el conjunt de la Val d'Aran i els grans desbordaments de diverses fraccions, l'empresa Nauer, que arriba d'on ja se n'ha càrrec en aquest moment, en què a la vegada no presenta cap càrrec contra això. En plus, per el que a la incidència número 1, que vol dir de tot i aquells recipiats, aquells olis que hi havia per entorn de quasi ben totes les illes o ierles de l'Obrera de la Val d'Aran, ha procedit a limpiar també l'empresa GESEN, però no ha fet en les millors des condicions. En plus, també vull dir que per el que hi ha la planta, o sigui, el punt número 8, que les cases que ens trobem plies de veire, hi hauria en total 5 cases de 20 metres cúbics, no queda resolta i acabem d'assumir l'empresa Nauer que en aquest moment arriba. Per tant, passant tot a les antecedents, el 12 de l'UE de 2025, l'empresa que ja prestava el servei en aquest moment, era Nauer, entra en Consell General un escrit on met de manifest expausa que hi pot haver els possibles vicis ocults, sobretot parlant del punt número 8, que hi ha aquelles cases, i també metent de manifest d'altres qüestions que us les vau citar textualment, que dic cases plies de residus en les diferents instal·lacions de gestió de residus, estat eficient de conservació de cases de transferència de residus a cases autocompactadures, estat deficient de conservació dels vehicles adscrits al servici, manca de manteniment preventiu i averies de funcionament i preparació de la bàscula de la planta de transferència. També cal dir que al mateix se recullen les actuacions realitzades per l'empresa Nauer i el cost de la seva realització. Per tant, ells també meten de manifest o parlen de acta notarial i també parlen que hi ha un informe d'un enginyer industrial que avala tot el que us he explicat. No obstant, aquesta documentació no se'ns entrega i, per tant, el Consell General d'Aran demana a l'empresa
que ens aporten aquesta documentació per poder fer una valoració d'aquests possibles vicis ocults. Per tant, el 26 de març, l'empresa ens ha arribat a aquestes manifestacions notarials i incorpora també l'informe de l'enginyeria. A més, també ens emet un informe d'empresa especialitzada en valorar els danys que ell també havia manifestat dels vehicles adscrits al servici en mal funcionament de la bàscula. Que aquí, bàsicament, el que certifica en mal estat és quin és el cost de poder reparar. Després d'haver vist tota aquesta documentació per part nostra, se notifica tant a l'empresa com a l'AUTA si havien de prestar o havien de presentar les al·legacions que creguessin corresponents. Per tant, en rebem som que de l'empresa que és, on bàsicament el que vam a dir és que hi ha inexistència de vicis ocults, demana també la procedència de la devolució de les garanties constituïdes de contratista pendent tot el contracte del 2014 en què havia finalitzat, i també les quantitats pendents de pagament a aquella empresa que bàsicament tenia la factura del 20 de novembre de 2024 al dia 12 quan ells finalitzen o paren de treballar amb nosaltres. A la vegada, nosaltres el que portam així a proposta i el que proposam acordar en el ple és declarar la responsabilitat per vicis ocults de dues causes, els damatges en els vehicles per l'import de 22.749 euros amb 32 cèntims i després els damatges també en la bàscula per 8.439,75, que aquest import veiran o s'haurà de descomptar, a explicar d'aquesta factura que encara després també deduir la quantitat de 636 euros d'any 85 d'aquell matalàstic que nosaltres, el propi Consell, l'IMPIEC, els primers dies de prestar servicis amb la nova empresa, també deduir a l'empresa que exercia en concepte de multa la quantitat de 5.000 euros per a incidència número 1, que l'incidència número 1 bàsicament era els guerres que eren plies d'olis elixiviats i procedir també a la devolució de les diferents finances dipausades en el propi Consell General de l'any fruit d'aquella contractació que s'ha fet en 2014 amb diferents imports. Parlam de 3, 4, 5, 6, 7 avals que se retornaran. En conclusió, això és el que nosaltres portam a darrer ple. Jo ja acabi, no sé si la secretària a nivell jurídic ho ha acabat de carrem, per tant, per la meva part, a res més. No sé si el grup de Convergència vol fer aclaració o quina era la seva intenció del vot. Bé, gràcies, conseller. Li passo la paraula també a la consellera. Gràcies, conseller. Nosaltres no és una mastia. Sabem que això pot existir, que passi de vicis que queden en l'empresa Galta, i que nosaltres el que és la gestió de l'educació no hem participat, no és una mastia. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs passarem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Moltes gràcies. Bé, el segon punt, i l'acord de la Comissió Bilateral Extraordinària de Govern de la Generalitat i Consell General d'Aran, de data 15 de maig del 26, és l'acord de finançament entre la Generalitat de Catalunya i el Consell General d'Aran. Jo voy a hacer un petit resum, que no estem massa, no ens tenem massa. Començaríem, com abans sabem tot i vostès, el passat mes de maig, la Comissió Bilateral del Consell General d'Aran de la Generalitat de Catalunya aprovà el sistema de finançament d'Aran. Un acord que representa un punt d'inflexió en tant desenvolupament efectiu de la Llei de Règim Especial d'Aran
en el reconeixement de la singularitat política, jurídica i administrativa del país, a tal com a garantir la estabilitat, corresponsabilitat i transparència financera de l'USUL en el desenvolupament de l'autonomia política d'Aran i, per tant, dels servicis públics en territori. A tal d'un, aquesta substitueix el model vigent del 2019 que demorava prorrogat del 2023 en què ha estat fruit dels treballs en negociacions enviades a terme entre la Generalitat i el Consell General d'Aran de 2025 ençà. Per això, que les xifres, el sistema de finançament d'Aran estableix que la quantitat de 42.700.000 euros en taons de finançament incondicionat, això que suposa atur de 4 milions d'euros més respecte a la base actualitzada del model vigent en què ara. D'aquesta forma, de 2019 ençà, el finançament del Consell General d'Aran haurà passat de 23 milions en ell en què els 42.700.000 euros. Gràcies. A tal mateix, a comptar de 2027, el model incorpora un ons addicional equivalent al 5% dels ons de finançament incondicionat de base entre impulsar polítiques pròpies del Consell General d'Aran. Aquesta dotació, que supera els 20 milions d'euros, se desplegarà progressivament pendent 4 anys i permetrà reforçar polítiques pròpies i ballar més capacitat de decisió a la màxima institució aranesa. El sistema estableix també mecanismes específics en d'incorporar noves aplicacions de servicis i competències i ell pensat en adaptar-se a l'evolució de l'autogovern aranès pendent els propers anys. Una de les qüestions més destacades del sistema és la incorporació d'una clàusula específica que, en tot complir d'en so que remassa la llei d'Aran de 2015, hem de crear una comissió que estudiarà la participació del Consell General d'Aran en tributs de la Generalitat, especialment en IRPF i d'altre impost vinculat a competències pròpies i que, en un plaç màxim de 10 anys, pugui garantir-ne aquesta participació. En tot, avançar en un model de més autonomia financera i corresponsabilitat fiscal. En aquest sens, cal destacar que aquest camí ja ha començat amb l'augment de la participació del Consell General d'Aran en la taxa turística recaptada per la Generalitat, que ja ha acordat incrementar la participació del Consell General d'Aran en impostos sus estades en establiments turístics, que ha passat del 20% al 50% del recursos generats en Aran corresponent al tram de la Generalitat. Aquest és un pas històric en consolidar la nostra autonomia política i garantir els servicis públics entre la ciutadania i poder prendre decisions des de la proximitat i de més recursos de l'USUL. A tal mateix, que la Val d'Aran pugui participar de tributs és un ens que reforça l'autogovern d'Aran i el primer pas tangible en desenvolupar, completant el sistema de finançament específic previst en la llei. I el resum del que entenem que hauria d'estar a desacord. Elena Cunde, se vol passi la paraula. Gràcies, síndic. Nosaltres com a estia, tot demorar que aquesta gestió sigui, aquesta autonomia financera, sigui en benefici de tots els aranesos. Moltes gràcies. No hereta Francament, me sorprèn aquesta intenció de vot per part del vostre grup, perquè jo penso que, o pensam al govern, que hi ha millora significativa en els recursos i els que hem d'anar a visitar en la Val d'Aran. Per tant, i caucarem, com hem explicat el síndic en funcions històric, volia remarcar i penso que tirem per terra el treball conseguit que també el que comporta, perquè des d'Aran, des de l'any ençà, a més del pressupost del Consell General d'Aran, s'ha doblat, que ha produït fruit del treball que ha estat molt costós. Personalment penso que hi caucarem a reflexionar
que m'ha sorprès per la intenció del som. Sí, un treball, un treball que s'ha fet des del Consell, que nosaltres no hem participat davant. Quan ens arriben les causes ja són totes setes. A la vegada nosaltres no participam de darrere, ni o diu, o s'hem millorat en lloc de causa, o s'hem funcionat d'altra manera, vull dir que ens estem bien, però nosaltres no formem part de cap de comissió d'aquestes. Si me permet, en les amassades, en les taules bilaterals entre ambdós governs, vostè ja ha format part, vostè ja ha estat plenament coneixedora dels acords que s'han adoptat entre els governs. Per tant, no em pot dir que en aquest punt que no ha participat perquè ja ha estat de primera mà. Sí, però és el que digui, quan ja són les causes setes. Bé, sembla que hem deixat tot i clar la nostra opinió. De totes maneres, el que sigui veritat que estudis que han format part d'altres corporacions, tots te'n passa el mateix, els governs són els que arrenquen totes les accions, que l'oposició participarà més o menys destacada, però gràcies. Això no he dit a votar, simplement si la turne. Si li sembla, si hi ha més paraules, passaríem a segon punt, que hi ha informacions del govern. Així com vostès saben, el govern ha de participar i signar amb els tipus explicant a els viatges de cara a un dels departaments. Però no, li passaria la paraula en primer lloc al conseller Goya perquè ens expliqui causes del seu departament. Gràcies. Bé, gràcies, síndic, magnífica consellera, magnífics consellers. La gestió forestal constitueix uns dels eixos estratègics fonamentals entre el present i el futur de l'Aran. El govern del Consell General d'Aran ha assumit de forma clara i decidida el pejun d'avançar de cap al model de gestió activa, sostenible i responsable dels boscos, que permet protegir el viatge natural, prevenir riscos ambientals i el viatge generar oportunitats econòmiques i socials entre el territori. El projecte Boscaran, finalitzat en desembre de l'any passat, ens permet passar d'un model basat en la inacció i l'abandó a una estratègia planificada, tècnica i alineada amb els principis de sostenibilitat i lluita contra el canvi climàtic. L'experiència passada d'en Boscaran ha demostrat que la gestió activa dels boscos és imprescindible per garantir el seu bon estat sanitari. Reduir el risc associat als incendis de sisena generació, plagues o episodis extrems. Afavorir la regeneració natural de masses forestals. Atelar el aprofitament ordenat de la justa ha de contribuir a dinamitzar el sector forestal local en tot generar activitat econòmica, emplec i valor afegit al territori. Així volia incidir, parlant dels incendis de sisena generació, que aquests dies tornava a veure tot el país a nivell d'estat, ha arribat a incendis, a l'estat de mantenir el desastre que hi ha hagut en Almeria, de perdres de vides humanes. A més, sempre que prenem-nos en sèrio ja el que hi ha canvi climàtic, que ja l'haurem així, que la Val d'Aran no hi absenta d'aquest risc. Per aquests dies també m'agraïm per les companyies de la Val d'Aran, que ja estan treballant en les nostres muntanyes de lluita a l'ETV que hi ha en aquests moments. El balanç d'aquest projecte és clarament positiu. Per aquest motiu, el govern del Consell General d'Aran ha considerat prioritari la continuïtat a aquesta línia de treball. En l'any 2026 es Boscaran tornarà a una nova fase dotada d'un pressupost de 180.000 euros finançat per Miteco. Aquesta aportació no sol que garantís la continuïtat d'actuació, sinó que suposa també un reconeixement explícit per part de l'Estat al model de gestió forestal que impulsam des d'ara. Així també volia dir que ara que veiem els instituts que hi ha i que tots els governs que estan apostant per treball forestal, nosaltres ja fa 4 anys que venim ja treballant en aquest projecte
forestal, que no hi va causa que no ara, sinó que el govern ja en son dia ja prevengué que portant 4 anys ja al capdavant d'aquest treball. Paral·lelament, el Consell General d'Aran treballa en ordenar i refortillar els aprofitaments forestals mitjançant la mètode en funcionament de dues subhastes forestals que permeten treure al mercat un volum d'atur de 14.000 tones de justa, 11.000 d'elles seran de ressec i els 3.000 de biomassa, en diversos municipis de Navarra. També una repercussió dels ajuntaments d'atur de 253.000 euros. Justament aquesta setmana hem començat a baixar just allà de cost de municipi, degut a les dues subhastes que ja han començat a treballar aquesta setmana. Aquesta acció política respon a una voluntat clara de convertir la gestió forestal en un instrument de cohesió territorial, d'activació de l'economia local i d'un refortillament del món rural. En la política forestal del Consell General d'Aran se destaca de manera directa també la transició energètica, un dels grans reptes estratègics dels problemes. En aquest encastre se treballa massa amb el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya en el desenvolupament de 4 projectes d'hilars de calú basats en la biomassa forestal. A massa de la finalització de les obres del centre de biomassa en les antigues instal·lacions de Capí-Sangles. Aquests projectes permetran aprofitar la justa local i els subproductes forestals en la generació d'energia tèrmica renovable en tot reduir la dependència de combustibles fòssils, les emissions de gas i d'efecte hivernader. Els hilars de calú representen una oportunitat estratègica en treballar el cicle d'aprofitament forestal, generar sobrienetat energètica a escala local i oferir als municipis un model energètic més estable, sostenible i econòmicament eficient. Adelà, refortillen el lligam entre la gestió del territori i el benestar de la ciutadania, en tot plaçar el bosc com a un element central de les polítiques públiques de la Val d'Aran. Gràcies. Gràcies, conseller, per les seves explicacions. Bueno, primer vam copiar l'intura i després li passi la paraula, si li sembla. Li passi la paraula al senyor conseller Goya, perdó, al senyor Cortés, que ens expliqui també causes de l'agenda urbana. Gràcies, magnífic síndic, bon dia, consellers. Penso que en el Departament d'Agenda Urbana començaré una mera actualització de la situació del projecte Transgarona, un dels projectes estratègics del Govern d'Aran en la millora de la mobilitat sostenible, de la connectivitat territorial i de la promoció turística del nostre país. En la darrera setmana han finalitzat els treballs de condicionament del tram comprès entre el pont del Lluc i el pont en camí de Rebuda. També la finalització d'aquesta obra serà per acabada en la tercera fase d'execució del projecte Transgarona. Parlant d'un nou tram adaptat al cicloturisme, practicable amb bicicleta gravel MTT, que permet a la ciutadania i als visitants recórrer força quilòmetres de grups de la Val, seguint el curs de la Garona, en condicions de seguretat i qualitat. Amb aquesta incorporació ja són executades 4 de 5 fases previstes del projecte. El recorregut ciclable arriba ja a les proximitats del pont de la Granadelles, en tot completar un itinerari força atractiu tant des del punt de vista del guardar turístic com esportiu. En les pròximes dates se comunicarà oficialment en la seva d'obertura i se promocionarà com un nou recurs turístic de la Val d'Aran. La filosofia d'aquest projecte és força clara. Da valor als ulls de la Val, he de la Garona un eix vertebrador del territori, he consolidar la cooperació transfronterera amb els territoris veïns del sud de Comines. Aquesta connexió permet, en un futur, enllaçar la Merat amb l'hilat ciclable francès i arribar aquí a Toulouse. De mur encara pendent era la 4a fase entre el Pont de la Rana i el Casino de Pont de Rei. Un tram de propers 3,5 quilòmetres que, com a variant provisional, els ciclistes podran circular pel mural de la 230 en què envaeix Pont de Rei, en tant reprene el tram 5 de camí ciclable en què la Termiera francesa, de l'altre costat de l'embassament, on connecta també el camí de Transgarona francès.
Vull rebrembar que l'estram, la fase 4, ha estat licitat en 2 ocasions. En la primera quedat deserta. En la Musau, l'empresa adjudicatària entrega un concurs de crèdit, abans d'iniciar les obres. El pressupost inicial era de propers 900.000 euros. S'ha vist incrementat en que hi ha 1,2 milions d'euros, com a conseqüència de l'actualització dels preus de la bastissa i les circumstàncies del mercat de provisió de materials. Malgrat aquestes dificultats, el Govern d'Aran manté intacte el seu compromís amb aquest projecte. En el darrer mes hi ha hagut intensificat els contactes i gestius entre obtenir el finançament tant en el cas estatal com autonòmic. Avui hem sol·licitat la incorporació de l'estram en l'hilat de camins naturals de del Ministeri d'Agricultura i al mateix temps treballant amb la Subvenció General del Territori per integrar-lo en l'agents de futurs programes de camins de segons. Volem deixar força clar que el Govern d'Aran, entre Garona, és força més que un camí ciclable. És un projecte estratègic que combina turisme, esport, mobilitat sostenible, desenvolupament econòmic i cooperació transfronterera. I per això continuarà estant millor que tot. El llarg d'ordre de causes, el soquetany en manteniment de carreteres estatals, autonòmiques o de la Diputació, cal tornar a rebrembar que no és una competència directa del Consell General. Malgrat això, la nostra responsabilitat institucional és força clara. Traslladar els ajuts del territori, reclamar inversions, és seguiment de les actuacions i mantenir un contacte permanent amb les administracions titulars dels vies. Per la seguretat viària és una preocupació permanent del Govern. En un territori de muntanya com el nostre, la mobilitat és un servici essencial. Sense bones comunicacions no hi ha igualtat d'oportunitats, no hi ha activitat econòmica i no hi ha qualitat de vida. Per això, avui hem mantingut un contacte constant tant amb el Ministeri de Transports com amb el Departament de Territori de la Generalitat. El soquetany a la Nacional 230 i la demarcació de carreteres de l'Estat ha executat en els darrers mesos iguals i treballs de renovació del ferm en diferents trams de la Val, incluïdes les travesseres de Viella, Bossós i Auber. Al mateix temps, disposen d'un inventari actualitzat dels trams que requereixen futures intervencions i contullen de forma urgent en la redacció del projecte executiu de millora del tram Boca Nord en el municipi de Viella. En això que talla la C28, en plus de la visita institucional de la consellera Sílvia Paneque, avui hem rebut confirmació de les actuacions previstes per part de la Generalitat. Entre elles destaca la reparació del ferm en el terme de Garties, la millora del paviment de la carretera de Vilet en son tram inicial i la instal·lació de senyalització preventiva per afavorir la convivència entre vehicles i ciclistes. També avui hem transmetut la demanda relativa a la senyalització turística d'esports de muntanya. Una actuació que s'haurà de tramitar mitjançant un programa específic, més que acompanyaria forçament la promoció de rutes cicloturístiques i la ruta d'esports de muntanya impulsades per Turisme Badal. En això que tant a Port de la Bonaigua, els treballs urgents de reparació començaran en les pròximes dates. Els equips tècnics han estat realitzant els estudis geotècnics necessaris per definir la solució més segura i la maquinària que planta arribarà i començarà a prendre a més hostil. A tal mateix, la setmana que ve se reunirà la taula de mobilitat de la C28 amb participació de la Generalitat i dels ajuntaments afectats, entre coordinar i completar les actuacions previstes entre els propers mesos. Si me permeten la llicència, evidentment, una guarda, això és una aportació molt personal, hi havia important diferència substancial en la diligència i efectivitat comparant les dues administracions responsables de la 230 i de la C28. L'evolució dels treballs realitzats per cada una de les administracions és evident. Fomento ha estat bastant més diligent a l'hora d'executar i planificar els treballs en el termini que cal. En acabar, també vull transmetre un missatge força clar. Malgrat que força d'aquestes infraestructures no siguin competència directa de considerar, la ciutadania demana respostes a les seves institucions. El Govern d'Aran no se pot limitar a definir quins són els límits. Més, la nostra obligació és liderar, coordinar, reclamar, acompanyar i defendre els interessos de la Val d'Aran davant de totes les administracions. Aquest és el compromís que mantenim cada dia, treballant per garantir una mobilitat segura
uns servicis públics de qualitat i un territori cada viatge més connectat, més competitiu i més preparat entre reptes de futur, fent un mete que nosaltres fem les persones en centre de l'acció de govern. Nemuri a la seva disposició dels consellers i conselleres en també per qualsevol informació en detall respecte als punts que ho hem exposat i ara li cediria la paraula al magnífic conseller Javi Cabero per això que hi ha la situació d'aquestes vies de comunicació, ja que la seva incidència ha generat inquietud en el cadastre esportiu i social. Moltes gràcies. Bon dia, força gràcies a tots i a totes, magnífic síndic, magnífica consellera, magnífics consellers. Força gràcies al conseller Cortés per aquesta una anticipació de la meva intervenció, per un desenvolupament de tot el treball que ja s'ha portat a terme en qui a diàleg. Jo som que vull tot el que ha dit en castre esportiu, tot el treball que s'ha anat a terme des de la llau d'esports. M'ha agradat molt que ha dit en la seva intervenció, malgrat que no és per la competència directa, la societat demana responses a la seva institució. El Consell General d'Aran, en aquest cas, no se limita a passar la pilota, sinó que, com digui, hi ha dies que encetarem una sèrie de reunions, amassades, de cartes creuades d'amb qui ha realment la competència en manteniment d'aquestes vies. Haurem una sèrie de reclames de grans col·lectius, tant de clubs com de col·lectius de pares i mares, com d'ussatgers privats, que són demanes que clamen al seu, perquè no cap problema en tenir-ho, també som ussatgers d'aquelles vies, i per tant que l'estat en què se trobaven i se troben deixen molt que demorar. A tal que sumant les paraules del conseller Cortés, nosaltres he vist que hi treballàvem i creiem que per fi hem tingut una primera resposta de forma oficial i treballada, com digui, de la mà no solet del Consell General d'Aran, sinó treballada de la mà de la societat aranesa, que al final també és una part ossejant quan parlam de mete a la societat i a les persones i als clubs en centre, precisament me referisc a això. Com ben he dit, multiviatges, l'esport en territoris de muntanya, en territoris perifèrics, no hi per casualitats no que viatges hi oportunitats tan moltes persones. Desplegament del Departament d'Esports, com ben dit també, s'ha anat a la velocitat que a tots ens agradaria, però sí que és veritat que aquests anys crec que s'ha treballat de forma molt transversal, no són que de forma directa, sinó a la quantitat d'aquestes cartes ens on ja les treballen el conseller Canut, el conseller de Turisme, el conseller Cortés, el conseller Boira, que també m'han ajudat a realitzar aquestes amassades. Com ben he dit, torno a destacar alguna forma que hem hagut de treballar tutti, haver-ho de forma oficial. Agrair des d'aquest ple als clubs que s'hi han predat i que han presentat aquestes cartes, com diria, en departament corresponent, que són el Royal Cycling, el Club Ciclista Viella, que són els organitzadors de la prova ciclista Viella Cycling Tour, a tal com el grup de pares i mares dels esportistes del Club Royal Cycling, que com a tots sabeu, era l'única escola de ciclisme homologada en els Pirineus. Bé, en concordança a tot això que venia parlant, sí que volia destacar que això ja hi ha un treball que ven de la temporada passada, un dia a massa amb la gerenta d'aquest manteniment, anirem a veure un entrenament dels esportistes del Royal Cycling, on hi hauria compromís per part
d'una primera entesa en tot acabar la pensada d'esquí. Ben, a Tausica, que jo crec que ha estat enguany, ha estat el primer any que en tot acabar la pensada d'esquí s'ha realitzat una primera netesa de la barredura. Sí que és veritat que després, degut a les horats i les enedecles que hi ha a la carretera, totes les cotxes que passaven, tots els usatges, se'n tornen a l'ordir de forma ràpida. Parxegeren després, treballaren en parxejat de la carretera en la via 78. A partir d'aquí, ja són una sèrie de cartes i demandes en la que vull destacar, sobretot, la data de gesuda de la demanda per part del Departament d'Esports als servicis competents, que sigui aquest dia 7 de maig. Hi ha idees, reclames conjuntes per part dels clubs, vien a finals del mes de maig i a principis del mes de juny. Acabo de dir que el Departament d'Esports, lògicament, ja ha un primer treball i que ja eren coneixedors, com a dir, que hi ha preocupació que compartida, no són que dels usatges, sinó que hi ha preocupació compartida de la institució aranesa. En aquella demanda, data de gestió de 7 de maig, ja se li reclamava a la cap del Servei Territorial de Carreteres de Lleida actuacions urgentes en la reparació dels horats en les vehicles, increment del nombre de treballs de manteniment en els rurals en número de neteges, millora en la senyalització viària amb finalitat de reforçar la seguretat tant de la senyalització horitzontal com a la senyalització horitzontal en els accents i instal·lacions específiques del cicloturisme, de tot voler exercir efitatge dels punts quilomètrics restants que queden tant en la pujada del Port de la Bonaigua com a la carretera a un lloc estratègic que us ho deia el Pla de Beret, una autopista que era 141B, que ha estat final d'etapa de proves internacionals com el Tour de França i Vuelta Ciclista a Espanya. A partir de la meva primera carta, quan rebi les cartes, les demanes per part de les societats, com a dir, pràcticament més el PUS, les animi, treballam per tornar a reenviar aquesta carta, s'envia de forma conjunta des de Cubells de Nau d'Aran, com a digui, ha sigut la carta que s'envia des del Club Ciclista Royal Cycling, també firmada per representants de pares i mares. A principis del mes de juny també era del Club Ciclista Lleida. Ha estat ara, a principis del mes de juny-sega, quan per fi hem hagut resposta per part dels servicis competents. Cregui que per fi ja ho hem encetat una relació. El mes de juny s'ha produït una campanya de reparació dels horats en la carretera C28. Diuen que pendent el proper semestre hi ha prevista l'execució de obres de millora en ferm de la carretera 142B, de la carretera que puja a Beret, entre el punt quilomètric 0 i 3,250. Sí que remarqueren que enguany amb aquesta primera acció urgenta no data la sencera, però sí que per fi la millora serà substancial per a que no va estar fet aplaurat, sinó que s'ha comprometut a treballar en els primers 3 quilòmetres de la carretera, també el tram amb les afectacions. Per l'altre costat, el compromís a una neteja periòdica d'aquest ascens, amb una freqüència aproximada de cada 2 mesos. Hi ha un punt de partida, no ens quedam que la limpiesa que se realitzava a Trunteran. Se comprometeren també amb data 7 de juny-sega a realitzar i adoptar l'escombrada, cosa que des d'ací també les vull agrair perquè el mateix dia 7 de juny s'hi trobaven treballant de la verdura. Com vam dir antes, també no són que accions a nivell de seguretat viària, sinó que també hem demanat en aquest projecte que des del mateix Departament d'Esports entenem de plaçar els esportistes en la salut en centre,
també se comprometen a la instal·lació de naus i senyals verticals per interès. Ja n'hi ha dos que demanen el metro nivell, però sí que van emetre nau i paneus la pertinença de presència de ciclistes en tota la carretera C28, entrant comprès entre Viella i Baqueira. Per això que talla la senyalització específica de cicloturisme, s'ha de passar un tràmit paral·lel amb la xarxa específica per als ports de muntanya de la xarxa de carreteres de Catalunya. Ja s'ha iniciat aquest tràmit. La sol·licitud d'autorització d'aquest servici, com a digui, ell en marxa per un que ha de complir una sèrie de requisits tancades també la senyalització. No podem metre qualsevol tipus de paneu, sinó que aquest era el paneu amb què treballa en aquest cas la Generalitat amb tots els ports de muntanya. Així que des de l'Erau d'Esports volem tornar a dir que encara que estem, siguin els que ens agraden a tot i en aquest sens metre aquest punt d'esperança i de llum és sobretot dar-li valor a aquest treball que s'ha des del Departament d'Esports. Força gràcies a tots. Gràcies, conseller. Gràcies, consellers. Conseller Boya, conseller Confés, conseller Cabello. Si us sembla, després d'aquestes informacions que han dat dels diferents departaments, continuaríem amb l'ordre del dia. El número 8 seria les AES d'urgència, que no n'hi ha cap. El número 9, que serien pregs i demanes, que passi la paraula a l'equip de conseller. Gràcies. Primer volia dar les gràcies als tres consellers. Comentar que hem buscat el conseller Boya que la gestió forestal va caler estar tan ben viu. Canvi climàtic, havent de quedar-se. I ja vedem com estan reaccionant. Penso que va estar més greus anys a treballar. Al conseller Portés, gràcies també per la informació, per el que hem tingut ja 5 fases. Ne demora una, que era que mancaria del pont de la Lana i ja el pont de Rei. De moment es parlava de la Patau, ja era 5 anys. En urde serà la darrera, però en l'urde d'estam que ja entra en número 4. Entenc que si està el pont de la Lana i ja hi ha tot, ja serà. Gràcies al conseller Javi per la informació. El grup de llei que la petició de diferents clubs se va solucionar. En principi i cal estar, també, perquè hi va haver després de l'hivern i per tant, les carreteres no causa que sigui sinó que el clima també que influeix que pugui haver aquest deteriorament en les carreteres. A la nostra demanda era incidir en aquesta línia de la Nacional 230. Sabem que la magnífica síndica la carta al Ministeri de Transport, és així, de les línies de comunicació. Per un costat, venir dits que la carretera, l'ampliació d'un tram més de Navarra a Sopeira, ja ho teníem parlat d'Alfarràs a Milla. A la vegada volíem saber si seria tal com es desgut, si hi ha hagut de la responsa o... Si li sembla, ens pot dir de totes les demanes que hi ha? Ja està. Ja està. Bueno, jo en aquests moments no li puc dar la informació si us hagués a ell, no sé si el company Là, el conseller Cortés diu que sí, doncs li passi la paraula al conseller Cortés. Les informacions que exercerem, com ben expliqué, que la magnífica síndica en els darrers plens, el que s'ha fet amb aquesta carretera i els treballs pertinents per projectar-la en fases, en diversos trams. El que succedir o el que publicaven les estimeis venga a raïs de que el tram de Sopeira que a punt de Suert havia acabat els tràmits ambientals
que després ja treguin a execució o a redactar projecte executiu entrant en què ha sobre que hi també la fórmula del just més un. Ara ja estan del Farràs de Navarra, de Navarra Sopeira, entrant en projecte a Pont de Suert, el just Pont de Suert Boca Sud, i ara també hi ha l'execució de treballs d'urgència estan en el projecte executiu de relleu i licitació de Boca Nord també està en fase de redacció urgent de l'organització publicat i que hauria passat el tràmit a l'estram que us esmenti de Sopeira, en què Pont de Suert, que era una zona on requeria uns estudis d'impacte ambiental molt més complets, més dificultosos, perquè aquí hi ha diversos viaductes, inclús canvis de quota de carretera, aquí els estudis eren molt més farraginosos per a variació del traçat. El tema d'Alfarràs, en què a Benavarre, en la fórmula de Lluís més 1, de Benavarre a Sopeira, en la fórmula de Lluís més 1. A veure com més o menys va seguir els mateixos traçats, els estudis d'impacte ambiental no són tan extensos i estaven, cada projecte, cada fase, està en un estat de tramitació diferent. Evidentment, coneixem que els processos administratius entre l'aprovació d'aquests projectes són complicats, són lents, més sí que les informacions anaran apareixent en funció de l'estat de cada tràmit. O sigui, passant a una fase ja de redacció de projecte executiu d'aquests trams de 2 més 1, el tram més complex de part de les escales, la tramitació ambiental ja s'ha acabat, ja s'han fet els informes, i ara passarà a la licitació de projecte executiu. De totes maneres, creiem que seria bo, si em sembla, conseller Cortés, que les arribar al grup de l'oposició tota aquesta informació que nosaltres llevem. Se'ls sembla bé que hem notat? Sí, Doncs agarrem el compromís de passar-les tota aquella informació que veiem, tota la que vagi arribar, les podem al dia de tot. Gràcies. Conseller Guaida, perdona, Caballero, demani la paraula. Habéis canviat de poc. Força gràcies, síndic. Antes d'acabar sí que m'agradaria poder explicar els 3 punts que hi havia de restancar. Se li sembla els punts que hi havia en la comú de secrets de sindicatura. Per a resurde, un era l'arrendament d'aquesta pensada d'estiu, des del mes de juny, en què a finals de setembre. Com ja saben vostès, s'està amassant la licitació de les obres de la licitació grana de l'arrendament de la gestió de refugi de la restancar. Ara bé, enguany ha estat un any complicat a nivell de treballs. Les dues licitacions al mateix temps confrontaven diversos inconvenients. Se torna a decidir fer la licitació per a l'obertura del refugi per els mesos i l'estiu d'estiu, en el que vull dir que les xifres de l'usament són altíssimes i un refugi on evidentment en alta muntanya ens veiem tots de la seguretat de res no se ens passa per cap s'hagi de realitzar les obres que puguen incidir de forma tan directa en la seguretat en la muntanya. I penso que aquests 3 punts, com deia ell, era la licitació d'aquests 3 mesos d'estiu, amb la finalitat que ara hi ha un punt era l'adjudicació de les obres, i les obres en què he de dir que el procés de licitació tampoc ha estat fàcil, els tràmits s'han allargat bastant, els tràmits com l'administració pública havien estat un signalet complicats, més havent coincidit ajustant les unes obres que ja han començat, són unes obres que se van a poder per fases, són unes obres en les que sí que havem el compromís de no afectar, o s'hagi d'afectar el menys possible al funcionament del mateix refugi i a la seguretat de les persones usatgeres del mateix.
ja hem d'acabar el temps que hi hauria, era l'aprovació de l'import de l'arrendament de la temporada passada del govern en 25-26. Hi ha voluntat del govern, com a digui, en acabar just antes d'acabar aquesta licitació dels mesos d'estiu, haver finalitzat ja aquestes obres de prelicitació ja per fi de l'Anna, fugir de la restant que està en transcurs 8 anys, les 8 de pròrroga. Força gràcies. Gràcies, conseller. No sé si hem de regar alguna més línia. No? No, gràcies. Gràcies. Bueno, doncs bé, veiem per acabat aquest ple. Gràcies a tutti.